Deixem enrere la Setmana Santa a la que ara ens hi referíem, és el moment més important de l'any litúrgic cristià i volem posar avui atenció i mirar en un altre moment clau d'una altra religió amb la que convivim. Estem parlant del Ramadà per part de les comunitats musulmanes del nostre territori i que ja està en marxa fins al proper 2 de març. I per això avui hem volgut convidar i saludem des dels estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona a Najim al-Barbari i a Munaim Boutahar, que són el president i el vicepresident de la comunitat islàmica a Salam d'aquí de Tarragona. Molt bona tarda, benvinguts. Abans que tot, si us sembla, per conèixer millor la vostra entitat, qual és vostra trajectòria en nostra ciutat? ¿Dónde estáis ubicados? ¿Cuál es vuestra actividad? Llevamos un año en San Pere San Pau con nuestro centro de culto. Estamos en el bloc Sant Andreu, Escalera C, local 1 y 4. Las actividades que realizamos en centro son el rezo y varias actividades como, por ejemplo, refuerzo escolar para los niños y la enseñanza del castellano y catalán para los mayores. Uh-huh. Ya fa temps que esteu, ¿no?, a Sant Pere i Sant Pau. Sí, llevamos desde 2012, pero llevamos sin centro de culto hasta hace un año y medio. Uh-huh. Tal com dèiem, esteu en plena celebració. Com ens podríeu explicar què és el Ramadà i quina importància té per la vostra religió? Ramadà para nosotros es uno de los pilares de nuestra religión, uno de los cinco. Se trata del noveno mes del calendario lunar musulmán. Se trata en ayunar, dejar de renunciar a beber y a comer durante 30 días, desde el amanecer hasta el anochecer. No se puede mantener relaciones sexuales, no se puede fumar, no se puede decir palabrotas, por ejemplo. Es un periodo de reflexión para mejorar nuestra fe y alejarnos de todo el pecado, digamos. Uh-huh. Tenga que apuntar reflexión, oración y sacrificio. Sí, exacto. Uh-huh. De quan a quan es celebra el Ramadà? Ara ho dèiem que són 30 dies i en funció a què varien les dates? No són sempre fixes, no? No, varia dependiendo del ciclo lunar, porque el calendario lunar, un año lunar equivale a 355 días. Por eso cada año va bajando 11 o 10 días. Por eso pasa por todas las estaciones del año. Uh-huh. Per tant, enguany coincideix doncs, del 2 d'abril al 2 de maig. Ara esteu encara en aquest període. Si us sembla, saludem, afegim una nova veu perquè també als estudis de la nova ràdio de Reus ens acompanya el Mohamed Said, és president de la DEDCOM, l'Associació per la Defensa dels Drets de la Comunitat Musulmana. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Mohamed, ara ho estàvem explicant, eh? Esteu en plena celebració del Ramadà. Sí, així és. Ens has agafat aquest mes doncs, que estem celebrant el mes de Ramadà i és, tal com ha dit el company Munaim, és un mes molt important per a la comunitat musulmana, és un dels pilars de l'islam i tots els musulmans doncs, estem cridats doncs, a dur-lo a terme. Des de doncs, els adolescents fins a la gent doncs, més gran. En el vostre cas, la vostra entitat, la DEDCOM, és una entitat, si no m'equivoco, recent, no? Explica'ns una mica la vostra trajectòria, per quin motiu i objectiu la vau impulsar. Sí, a DEDCOM es va fundar l'octubre del 2020, però bueno, pel tema de la pandèmia no vam poder fer la presentació de l'associació fins al setembre del 2021, que aleshores ja es va començar doncs, a millorar una mica la situació de la pandèmia, es podien fer actes presencials i el que ens interessava a nosaltres doncs, fer un acte de l'entitat presencialment. La nostra entitat s'ha fundat bàsicament perquè s'ha detectat doncs, que hi ha molts drets de la comunitat musulmana que es vulneren pràcticament diàriament i molts cops per la mateixa administració. No? I per això doncs, s'ha fundat DEDCOM, no? Per diguem-ne, denunciar si es vulneren els drets de la comunitat musulmana, ja sigui perquè els detectem nosaltres personalment i volem doncs, denunciar aquesta vulneració o perquè una persona doncs, l'ha patit i ens fa arribar doncs, la seva demanda de que doncs, ha patit aquesta discriminació. I
Entre els nostres objectius està fer doncs, formacions, xerrades, tant dirigides doncs, a persones que estiguin interessades, com a entitats, com a la mateixa administració, com he dit abans, no? Perquè hem detectat també que es parla molt de l'Islam, però moltes vegades la informació que surt als mitjans de comunicació o a les tertúlies doncs, no és una informació veraç i per això doncs, creiem que és molt important doncs, que hi hagi una entitat que pugui donar veu a la comunitat musulmana. Per què considereu que no és així, que no sempre es dona informació veraç? Què s'hauria d'impulsar, què se podria millorar, per quin motiu creieu que... Bàsicament, com he dit abans, hi ha molta desinformació, no? Hi ha molta desinformació. Avui en dia, doncs, a les xarxes socials hi ha molts bulos, hi ha molts fake news i la gent doncs, es deixa emportar per aquestes informacions que no són veraces i a vegades, doncs, vulguis o no, fan molt de mal. I ho estem detectant que moltes vegades per les xarxes socials els partits d'extrema dreta doncs, no paren de posar doncs, llenya al foc, no? Contra la comunitat musulmana, contra la comunitat immigrant i moltes vegades són notícies falses, no tenen res a veure doncs, amb la comunitat musulmana ni a la pràctica de l'Islam. En Najim, com a president de la vostra entitat, quina importància té a entitats com aquesta, com la de Reus? ¿Qué importancia tiene la que haya entidades como la de Reus que os represente? Tiene mucha importancia porque nos podrá ayudar a enfrentarnos, por ejemplo, a casos de a los bulos, a los casos de desinformación, a los casos de la administración, porque en nuestro caso, por ejemplo, presentamos el plan especial y por culpa de la administración no hemos podido abrir a tiempo. Estuvo atascado, estancado en el ayuntamiento durante un año y medio nuestro proyecto, debido a que había un malentendido ahí, un vacío legal de que no se podía aprobar. Y estuvimos ahí durante un año y medio esperando la respuesta, hasta que hubo el cambio de gobierno, que es cuando nos dieron la licencia, finalmente, con la intervención de la Comisión Territorial de Urbanismo. De fet, ja de per si, moltes entitats de la pròpia ciutat no, comenten no, com l'administració és molt lenta i tenen sí, moltes problemàtiques. Exacte. En aquest sentit, considereu que vosaltres teniu aquest valor afegit, que encara us costa més? Sí, jo crec que sí, perquè per els interessos polítics, per la intervenció dels partits d'ultradereta que imparten informaciones falsas, desde la ignorancia, desde el miedo a lo desconocido, la gente intenta relantelizar estos tipos de iniciativa. Mohamed, en el vostre sentit, a una entitat com la vostra doncs, ens fa parlar no, de drets, de llibertats. Quina importància en aquest sentit, amb la temàtica que avui estem parlant precisament del Ramadà, té que pugueu celebrar una festivitat com la vostra aquí? Doncs bàsicament nosaltres el que demanem a l'administració és que no posi traves, tant les mesquites com les associacions, ja siguin culturals o religioses, doncs han de gaudir dels drets que tenen doncs, en el marc legal. I moltes vegades veiem que des de l'administració es posen traves i és el que per això s'ha fundat ADDCOM, no? Per denunciar doncs, aquestes traves que moltes vegades sorgeixen per part de l'administració. Ja sigui, com ha dit el company, perquè tenen por de perdre vots i s'apropen unes eleccions i el que volen doncs, és tenir una mica a la part de la societat que no veu amb bons ulls doncs, que la comunitat musulmana pugui professar la seva fe. I la veritat és que ens preocupa molt no? que una part de la societat, per exemple, en un municipi com els Reus, que representa el 10%, doncs es vegin vulnerats els seus drets perquè el municipi, doncs, l'Ajuntament li preocupi doncs, més perdre els vots dels altres ciutadans. En aquest sentit, ara que ho anomenàveu, el pas endavant d'alguns grups d'extrema dreta fa que vosaltres, doncs, en aquella tasca, en aquelles passes que heu avançat, us faci anar enrere o sentir-vos, en aquest sentit, amenaçats? Sí, totalment. A veure, la crispació es nota des que hi ha doncs, els partits d'extrema dreta i els missatges d'odi doncs,
contra la comunitat musulmana i la comunitat immigrada, doncs es nota molt la crispació als carrers i només fa falta doncs, entrar a les xarxes socials i veure doncs, els comentaris que fa moltíssima gent sobre qualsevol notícia que tingui a veure amb la comunitat musulmana. Entres i llegeixes els comentaris de la gent que ha vist aquella notícia i t'agafes al cap. O sigui, dius, Déu-n'hi-do, com podem arribar a tenir tant d'odi doncs, a dins les persones, no? I sobretot, moltes vegades és que són coses que no tenen res a veure, ni els estem fent mal, ni els estem encrispant, ni res. Només duem a terme doncs, la pràctica de la nostra religió i no entenem moltes vegades per què tant d'odi. Munaïm, a més, el ramadà doncs, també és un moment per establir no, i enfortir lligams amb la família, amb els amics, amb la comunitat. Com ho dueu a terme en el vostre cas? Sí, a l'hora de la ruptura de l'ayuno, se junta la familia y establecemos otros lazos. También se hacen iftars en la mezquita a la gente que no tiene familiares aquí en España, como los menores no acompañados, la gente que viene a estudiar aquí en la Universidad de Rovira y Virgili. Y la verdad, se establecen los lazos familiares y amistad durante la ruptura y el ayuno. Uh-huh. Establiu sinergies també, Mohamed, amb les entitats entre els diversos municipis, com Tarragona i Reus? Bé, la veritat és que sí que hi havia una diguem-ne, hi havia comunicació entre les diverses entitats i les diverses mesquites, però pel tema de la pandèmia pràcticament es va paralitzar tot i bueno, aquest any doncs, que tornem, entre cometes, una mica a la normalitat i es poden dur a terme les oracions dins les mesquites, perquè pensa que durant dos anys, els dos ramadans, doncs, pràcticament no es va poder, el primer any no es va poder fer i el segon any doncs, molt limitat, no? I aquest any doncs, ja s'ha tornat una mica més a la normalitat i la gent pot acudir a la mesquita per dur a terme la seva oració o per organitzar doncs, jornades, com ha dit el company, dels iftars, no? La ruptura del dejuni, doncs, ja sigui amb gent de la comunitat o de cara a la ciutat, fins i tot. Justament ara us anava a preguntar, no? Amb aquest tipus de celebracions, amb aquest tipus d'activitat comunitària, com us ho heu fet? Com ho heu patit durant la pandèmia, en el vostre cas? No sé si les vies telemàtiques també han sigut una opció. No, la veritat és que les oracions s'han de fer presencialment, o sigui, no moltes vegades va sorgir aquest tema, no, els mitjans de comunicació el primer any, sobretot si les celebracions de les oracions nocturnes doncs es podien dur a terme, doncs per exemple, posant l'imam online i que la gent doncs, segueixi des de casa les seves oracions. Això no es pot fer, ja que l'oració la poden dur a terme qualsevol persona individualment a casa seva o amb el seu nucli familiar més reduït. No cal que vagi a la mesquita ni cal tampoc d'un imam per fer-ho, sinó que ho poden fer individualment cada persona. En aquest cas, doncs, no calia aquesta figura ni calia tampoc doncs, fer-ho d'aquesta manera. Però s'agraeix molt poder fer-ho doncs, en congregació perquè bueno, un dels pilars importants del mes de Ramadà és això, doncs, sentir aquestes germanors, sentir doncs, la presència dels companys, dels veïns, dels familiars, de la comunitat i mirar d'ajudar-nos mútuament entre tots. I en el vostre cas? En el vostre cas? La pregunta no. Sí, com habéis afrontado la pandèmia? Lo hemos afrontado, como ha dicho el compañero, practicando la religión desde casa. Porque nosotros en 2019 aún no teníamos el centro de culto y el año pasado, el 2020 tampoco lo teníamos. Hemos inaugurado el centro a finales de 2020. Así que estábamos acostumbrados a practicar la religión en nuestras casas. Des de la vostra entitat, Mohamed, també animeu no, a les entitats del territori, a les entitats musulmanes, a que s'obrin, a que s'integrin i que facin activitats més enllà dels propis centres de culte. Sí, jo crec que és molt important, perquè per la convivència és molt important que es visualitzi doncs, que les associacions o les mesquites en si doncs, són una part més de la ciutat, no? I que col·laboraran quan faci falta i també doncs, proposaran doncs, activitat perquè doncs, s'acabin de fer presents dins de la ciutat. Crec que és molt important i és l'únic camí a seguir per trencar doncs, tabús i per trencar doncs, perjudicis que hi ha sobre la comunitat. En el vostre cas, quina relació teniu, per exemple, vosaltres, per tindre un exemple pràctic amb Sant Pere i Sant Pau, amb el barri, amb altres entitats? Vam participar en la nit de les religions organitzada per l'Ajuntament i ara estem pensant en organitzar un iftar popular a finals
del mes d'abril, un iftar públic obert a la gent del barri. Ara que ens referíem, no, a l'administració amb algunes dificultats, en aquest sentit, amb el Ramadà, tinc notat que enguany l'Ajuntament de Tarragona, a través de la Conselleria de Nova Ciutadania, doncs, ha facilitat espais, no, sí, i ha col·laborat amb els sopars populars. Com s'ha dut a terme tot plegat? Antes del comienzo de Ramadán, hemos tenido una reunión con la concejala de Ciudadanía para pedir un espacio al aire libre donde podamos llevar a cabo los rezos, ya que queríamos conservar la buena convivencia que se ha llevado con los vecinos, ya que los rezos empiezan a las 10, sobre las 10 de la noche, y acaban sobre las 11, las 11 y media. Y para conservar esta convivencia hemos pedido al Ayuntamiento facilitarnos un sitio público donde podemos llevar a cabo los rezos nocturnos, y al final han optado en darnos un espacio cerca del centro cívico donde hemos montado una carpa en la cual ahora se realizan los rezos nocturnos cada noche. Referim-nos una mica més en concret en aquestes limitacions que feu, el dejuni, l'abstinència de menjar, el resar. En el cas de Setmana Santa, per exemple, o altres activitats i accions cristianes, ho fan només els creients? En el vostre cas ho fa tothom, a tot tipus d'edats? Com va? Normalmente lo hacen toda la gente, digamos. No hay limitación de edad, pero en realidad es obligatorio a partir de los 13 años, 14 más o menos. Es a partir de ahí. Lo ayunan los mayores, los niños, los adolescentes, las mujeres, los hombres. Lo que pasa es que si una mujer está embarazada, tiene permitido no ayunar. Y luego lo tendrá que devolver. Si hay una persona que padece, ¿cómo se llama?, azúcar, si se tiene azúcar, diabetes, y no puede realizar el ayuno, no está obligado a hacerlo. Hay excepciones. Hi ha excepcions, com sempre, en segons quins casos. Molt bé. Quina importància té, precisament, inculcar valors com aquests als més petits, als infants? Perquè suposo que sacrificis com aquest potser li costa més. Sí. Es como un tipo de enseñanza desde la niñez, que vayan aprendiendo sobre la religión. Obviamente no están obligados a hacer el ayuno, pero si lo van practicando desde la niñez, cuando toca ya ayunarlo, les va a costar menos. Mohamed, en el vostre cas, des de la vostra entitat, com feu per divulgar, per donar i fomentar la informació? Abans dèiem que per poder que la informació sigui veraç, en aquest sentit. Com feu per arribar al públic més enllà de la vostra pròpia comunitat? Doncs, bàsicament, utilitzem les xarxes socials. Tenim a Facebook, Twitter i Instagram, doncs, com a mitjans de comunicació, doncs, amb la gent que ens està seguint, i també, doncs, organitzant xerrades i formacions per donar, doncs, a conèixer, doncs, moltes coses que es desconeixen, no, sobre l'islam o sobre la llibertat religiosa en el qual, doncs, estem emparats, no, en la llei. Parlava abans de defensa de drets. Quins altres casos pràctics podríem comentar? Per exemple, normalment, no, en termes d'actualitat es parla sobre la defensa i reivindicacions, per exemple, dels menús a l'escola o la llengua o l'estudi de religió, en el vostre cas. Sí, bàsicament aquests són uns dels temes més importants dels quals, doncs, des de com estem treballant, no? Sobretot el tema de la religió islàmica. Pensa que és un dret que tenim des de l'any 92. Farà 30 anys aquest any, doncs, que es compleix, doncs, els pactes que es va fer, doncs, entre l'Estat espanyol i la Comissió Islàmica d'Espanya, i una de les últimes comunitats autonòmiques en implementar-ho va ser Catalunya fa 2 anys, amb un pla pilot, i aquest any, doncs, s'ha prorrogat aquest pla pilot i no està arribant a tota la comunitat ni a tots els alumnes, no, que necessiten, doncs, de tenir aquesta assignatura de religió. Altres coses que detectem, doncs, per exemple, tenim moltes queixes per les aturades, no, dels cossos de seguretat pel perfil racial, no? Molta gent, doncs, se sent identificada només per ser, doncs, marroquí o per ser musulmà, doncs, i es veuen que tenen l'obligació de ser identificats pels cossos de seguretat.
altres coses que feines que tenim pendent, doncs el tema de cementiris, que tinguem doncs espais dins dels cementiris per poder enterrar doncs els nostres difunts i no cal doncs repatriar els cadàvers als països d'origen. Hi ha molta feina a fer, la veritat és que hi ha molta feina a fer. També ja tenim problemes amb el tema de l'habitatge, tenim problemes, patim aquesta discriminació que no es volen llogar doncs, pisos a la comunitat marroquí. També tenim un gran nombre de un percentatge molt alt en el fracàs escolar dins de la comunitat també. Vull aprofitar per dir doncs d'una activitat que acabem d'impulsar i avui doncs la comencem a dur a terme. És un pla pilot per nosaltres doncs que hem començat amb l'Institut Tapiró. És un reforç escolar, una mentoria doncs als alumnes de tercer i quart d'ESO que ho necessitin, que tinguin dificultats per acabar l'ESO, doncs ens hem ofert doncs per ajudar doncs a aquests nois a fer una mentoria amb voluntaris de la URB i l'estem duent a terme o la començarem a dur a terme avui mateix doncs al Centre Cívic Mitjor. I en quin punt està en tota aquesta allau de lluites? Van per bon camí o costa batallar? Costa batallar perquè moltes vegades et trobes que la mateixa administració doncs nega que existeixin aquestes vulneracions i aquest és el problema que es trobem moltes vegades. Si no es reconeix que hi ha un dret que es vulnera de la ciutadania, doncs no se li pot donar el seu dret, però seguirem lluitant i seguirem cap endavant i cada cop que veiem una vulneració doncs la denunciarem fins a aconseguir els nostres objectius. Munain, des de la vostra entitat, esteu d'acord amb aquest tipus de necessitat, aquest tipus de lluites? No sé si hi ha algun cas en concret que us preocupi més que un altre des de la vostra vessant, des del vostre barri. Sí. Bueno, nosotros también estamos realizando esfuerzo escolar para los niños porque hemos detectado que hay un fracaso escolar, sobre todo en la etapa de la ESO. Y llevamos ya desde el inicio de este curso dando clases de repaso en las materias científicas y en inglés con voluntarios de la universidad, de Rovira y Virgili. De momento están acudiendo 10 personas, queremos ampliar y llegar a más personas. Molt bé, doncs nosaltres agraïm que ens hagueu acompanyat amb aquesta excusa doncs, de fet esteu en plena celebració del Ramadà, del que volíem avui doncs conèixer també més detalls i sobre aquesta lluita de la que estarem també molt atents i segurament tindrem més ocasió per poder-nos referir novament. Najim Albarbari, Munaim Butahar, de president i vicepresident de la comunitat islàmica a Salam de Tarragona, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies. I també al Mohamed Said, el president de l'ADEDCOM, l'Associació per la Defensa dels Drets de la Comunitat Musulmana, per haver-nos acompanyat també des dels estudis de la Nova Ràdio de Reus. Moltes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres.